Cap de setmana de molt de vent i d'esquí de muntanya aquí a Andorra. Estem al costat d'Oriol Duixans, seleccionador espanyol. Oriol, impressionant l'èxit de l'equip espanyol, eh? L'èxit és impressionant, han tingut molts grans esportistes i les medalles han acompanyat a tot arreu. Avui parlarem sobretot de l'equip espanyol i del Kilian Jornet, que passa totalment desapercebut en l'equip, eh? Sí, sí, és una persona que està integrada a l'equip i és un mes aportant tot el que pot aportar per l'equip. Esquí de muntanya, avui a Temps de Neu, comencem. Això és un espectacle increïble. Amb un cap de setmana de muntanya invernal al 100%. Quan estàs en cursa penses més en les cames que en el vent. La recompensa ho és després d'acabar. Diria que som la tercera potència a nivell mundial. Ahir m'has trobat molt bé, avui també m'he trobat bé, ha sigut una lluita molt dura. El cap de setmana comença divendres a la nit amb una reunió important. En principio lo que sí que dan es frío y viento. Lo que no sabemos es la velocidad. Porque hablan de ráfagas de 45 unos partes y otros se van a los 80-90. Si se hace hasta el lago, no. Si pueden poner las pieles antes o después. Esto es importante, la elección del corredor, ¿eh? O sea, no se van a obligar nada. Esquisa mochila, pequeña subida de 30 metros. Després, a l'habitació, a preparar el material. Com es dorm la nit abans? En principi, potser costa més que normalment, perquè vas donant com més voltes, però jo crec que a mi em va molt bé, per exemple, pensar que, per exemple, demà ho tenim difícil, perquè com que no està clar el recorregut, però a mi el que em va molt bé és pensar com serà el recorregut, imaginar-te tota la cursa, però tot, eh? I ara, a l'habitació dels homes. Bueno, no tenim esquimant, sí, però bueno, tampoc... Tampoc ens cauen els anells, per arremangar-nos. Però, bueno, sí, vas més... És una cosa més que t'has de preocupar, no? Tinc dos models diferents. Aquests dos, diguéssim, són el mateix model d'esquí i aquest és un esquí més lleuger. I, bàsicament, aquest esquí baixa molt millor que aquest d'aquí. Aleshores, és depenent de la cursa demà. Per exemple, en el meu cas, si és la cursa el recorregut bé, que és molt més fàcil tècnicament, doncs puc agafar aquest esquí perquè baixant no es baixa tant i pesa menys, no? I després tinc aquests dos, aquest el faig servir per competir, aquest més per entrenar. Jo he de portar pes aquí, per exemple. Aquest esquí és massa lleuger per poder competir. Quant ha de pesar? 750. I necessito posar pes per estar al reglament. La veritat és que això és més lleuger gairebé que una... Sí, que una bota de trekking. Sí, pesa 500 grams. No, una bota d'esquí, una bota de trekking, vull dir, això pesa 500 grams i... Bueno, menys preocupacions, perquè abans, la nit abans de... Sí, clar, la nit abans estaríem aquí, estaríem... Agafar un... Un taladre, un taladre, i anar forant per treure pes, i mira, ara ja... Per cert, aquests esquís del Kilian no els busqueu, que no hi són, de moment. Els més matiners són els júniors. Si teniu algun pal de recanvi, els que té el Fernando no estan les argolles molt, molt catòliques. No, jo tinc... Jo tinc el tres més. Aprofitaran el trajecte amb la furgo fins la muntanya per fer els últims retocs tècnics. Tot just arribar a la coma del forat d'Arcalís, s'adonaran que el vent bufa fort, però no tant per haver de fer canvis radicals. Només retallaran crestes. Minuts de tensió i nervis que s'omplen amb l'escalfament i amb revisar la motxilla. Aquests són els pitjors moments? Sí, els 10 minuts abans. I quan t'estàs esperant a la sortida, els pitjors. El vent et fa por? No, perquè com que han dit que es retallaran les parts altes, jo com que soc prim, no m'afecta tant el vent. La Federació Andorrana fa unes grans curses i, bueno, sempre diguem que això de la Coma d'Arcalís, que és aquí on estem, és com un estadi d'esquí de muntanya, no? Perquè estàs a baix i ho veus sempre com vas pujant i baixant. A més de revisar pells, hi ha un atleta que té una ocupació suplementària.
està. Deixa'm fer una foto amb tu, sisplau, Kilian, que et porto a seguir de la transportant-la. Bona carrera. Vale, adiós. Arriba el moment de la veritat. Marc Pinsac, amb un dorsal més baix, sortirà de la primera fila. En canvi, Kilian Jornet, que porta el 38, ho farà discretament des de la segona. I aquí tenim la sortida en massa dels millors especialistes d'esquí de muntanya del món. És la segona prova del calendari internacional i una de les més importants, perquè indicarà com estan les forces just abans del Mundial, que es disputarà del 5 al 10 de febrer a l'estació suïssa de Verbier. Al final quedarà no molt més curt, uns 1.400 metres i uns 18 quilòmetres de llargada, amb 4 pujades i 4 baixades, que serà una cursa molt dinàmica. Té un prestigi especial, la Fontblanca. Fa molts anys que la fem i la veritat és que tenim aquí, sobretot a Arcalís, un entorn meravellós per fer aquestes curses. No? És molt dinàmic, pujades, baixades, a peu, i la veritat és que estem molt contents. Els corredors els agrada molt, a tots. Els corredors els agrada perquè l'entorn, com diem, sempre és maco, i després també intentem que es trobin com a casa i els intentem tractar molt bé. Les primeres ziga-zagues de la cursa donen color i emoció des del cel i des del terra, on podem comprovar que en Kilian té ganes. També en tenen els italians i en Marc Pinsac. I el vent, que a mesura que pugen metres, es deixa notar. Dai. Això és un espectacle increïble, tu. I el Kilian, el Marc Pinsac, els Cardona... Bueno, aquests estan, ja són uns fora sèrie, aquests ja són una altra galàxia. Te n'en recordo la pregunta que em vas fer, que jo et vaig dir que teníem Kilian per 50 anys? Que tardaríem a tenir un altre Kilian per 50 anys, eh? Som una potència mundial, sí, i a més en aquests moments no ho som solament amb esquí de muntanya, sinó que ho som també amb carreres per muntanya, i ho som també amb alpinisme de primera línia, que tenim grans alpinistes que deixen petjada a totes les muntanyes del món. Hi ha molta més gent que estan pujant molt forts, s'ha vist amb els resultats. Tenim en Marc Pinsac, tenim l'Oriol Cardona, tenim la Clàudia Galícia, tenim moltíssima gent, bueno, segurament en deixo algú, però jo crec que el nivell de l'equip és molt bo, estem, jo que diria que som la tercera potència a nivell mundial. En les curses de muntanya les transicions són molt importants. Treure o posar les pells de foca com Déu mana pot fer guanyar o perdre uns segons de gran importància. De moment ja ho veieu, emoció al màxim amb tots els favorits al capdavant. I de seguida arriben les primeres dones, entre les quals, atenció, i de color vermell, Mireia Miró, excampiona del món en fase de recuperació després d'una greu lesió de genoll. La Fontblanca reuneix tothom, atletes del futur, del present i, per descomptat, del passat. Sí, sí, devien posar entre tots plegats una mica un bon fonament, no? Perquè si sobre la casa s'aguanta d'aquesta manera, bueno, fa il·lusió. Molt, molt bonic veure que segueixen darrere la gent. Ara som a la part més tècnica. Els participants afronten la pujada amb els esquís a l'esquena, però se'ls calcen a l'acte per iniciar un vertiginós descens. L'italià Robert Antonioli ensenya les dents i posa els esquís en paral·lel, baixant en línia recta per una de les pales més bèsties d'Arcalís. En Kilian, ara segon, segueix de ben a prop l'ombra de l'italià i arribaran a la nova transició amb pocs segons de diferència. Aquest és el moment des de dalt i des de baix. Robert Antonioli i el seu darrere de seguida Kilian Jornet. Antonioli ha demostrat la seva valentia en el descens, però va disparat de pulsacions. El cor d'en Kilian encara bombeja amb força per afrontar tot el que queda, i en la primera pujada després d'aquesta transició agafa un liderat que ja no té cap intenció d'abandonar. El també català Marc Pinsac segueix fent una gran cursa, alternant la quarta i la cinquena posició. En Kilian se'n va tot sol.
Tornem a la transició per veure dos catalans de cognom il·lustre dins de l'esquí de muntanya. Són Nil i Oriol Cardona. Uns fenòmenos, però no oblidem que tots aquests fenòmenos són gràcies a una feina importantíssima que es fa des del Centre de Tecnificació Català d'Esquí de Muntanya, que des de fa molts anys està treballant perquè aquestes primeres figures puguin competir a nivell mundial. La selecció espanyola atapeïda de catalans està entre les millors del món i d'aquí uns dies ho podran demostrar a Verbier. Jo penso que un dia vaig comptar amb un campionat mundial els punts que s'havia fet a Espanya, davant de Suïssa, per exemple, que no toca, veritablement no toca, està cada darrere de França, Itàlia, i dius, clar, és que la major part dels punts van ser... Jo estic molt content personalment perquè va ser gent del Centre de Tecnificació d'Esquí de Muntanya de Catalunya o antics membres. Amb un ritme trepidant, Kilian Jornet continua fent més àmplia la diferència respecte als seus rivals. Ara ja no li cal mirar enrere. Es plantarà tot sol a la línia de meta i es traurà l'espina de la primera individual d'aquest any a Puy-Sant Vicent, on no va poder puntuar per un error a la part final del recorregut. Aquí, al Pirineu, va tenir una doble satisfacció. Sí, home, perquè és a casa, no? És al costat de casa. Tinc molts amics aquí a Andorra, hi ha molts coneguts i això sempre és més especial. Gaixet de França i l'italià Antonioli l'acompanyaran al podi. Nil Cardona és 16. Sí, però molt males sensacions, però avui no he trobat el ritme fins a la tercera pujada. Però bé, al final m'he trobat millor. Marc Pinsac va tenir un mal final i va acabar entrant en 24a posició. En categoria femenina, novament la reina va ser Letícia Rux, de França, mentre que Clàudia Galícia va ocupar el tercer esglaó del podi. Però també s'ha de destacar la quarta posició de Mireia Miró, que després de molt de temps sense córrer a causa d'una lesió, demostra que pot tornar a estar entre les millors. Mireia Miró corria en la categoria Open, però atenció al detall. El primer en felicitar-la, el seleccionador espanyol Oriol Duixans. Lota! L'endemà diumenge, el vent ja no va perdonar. A la línia de sortida, a la cota baixa de l'Insal, corredores i corredors agrairan la protecció dels arbres. Primer surten les dones, que fan exactament el mateix recorregut que els homes. Un cop més, la francesa Letícia Rux controla la cursa des dels primers metres de la sortida. Darrere seu, la catalana Clàudia Galícia no perd pistonada. Uns minuts després es preparen els homes. Oriol Cardona i Marc Pinsac fan una altra cara, en tenen ganes. Ara sí, Kilian és a la primera línia de sortida perquè va guanyar la primera cursa de Puy-Sant Vicent. Sortida dels millors especialistes del món en pujada. En aquesta cursa no hi ha transicions, no hi ha canvi de pells, no hi ha baixades. És la Vertical Race, una de les modalitats més dures i explosives de l'esquí de muntanya, només apta pels més forts, els més ràpids, els més resistents. La primera dona arriba a la línia de meta i no podia ser més que... Letícia! S'ha de destacar que la quarta posició és d'Emily Folsberg, la companya d'en Kilian, totalment recuperada d'una operació quirúrgica de fa 15 dies. I al seu darrere, Clàudia Galícia, novament entre les millors del món. Sí, la veritat és que molt contenta, no m'ho esperava. Avui m'he trobat un pèl cansada, però bueno, tercera i cinquena, i córrer aquí prop de casa ha sigut fantàstic. Pressionant el circuit, també. Sí, s'ha d'agrair molt a l'organització, que hi va fer un circuit espectacular, i avui amb el vent també han fet un gran esforç, i felicitar-los. Aquesta segona vertical Race de la Copa del Món va ser especialment dura. Als 760 metres de desnivell s'hi van afegir les ràfegues de vent que bufaven a 80 km per hora. Però ni una cosa ni l'altra van poder parar les cames d'aquest home. Darrere seu, suïssos i italians i un Marc Pinsac amb ganes d'oblidar el mal final que havia tingut dissabte.
I ara, els últims metres del guanyador. Kilian, quin cap de setmana? Sí, la veritat és que molt content. Dues curses perfectes. Les sensacions són bones aquest principi de temporada. Ahir em vaig trobar molt bé, avui també m'he trobat bé. Ha sigut una lluita molt dura amb l'Anton, l'Enzi, el Pinci i el Werner. I, bueno, molt content pels resultats i bueno, per la continuació als campionats del món d'aquí dues setmanes. I atenció a Marc Pinsac, que per pocs segons no puja al podi. Que explosiva que és aquesta competició. Sí, la veritat és que la vertical és una cursa on és tot força física i és un esforç al màxim i arribes, bueno, arribes que no saps ni com et dius, et tires a terra i a partir d'aquell moment deixes que torni a passar sang per al cos. Català! Vale. Francesc de Catalunya. Aquest any tenim quatre novetats a nivell de guants. Començarem pel guant de Stente, que té aquesta membrana de 3D, que ens millora moltíssim el confort i l'agarre amb el bastó. Amb la membrana de Heatnavy, que ens proporciona la màxima escalfor. Després passarem als guants una miqueta curiosos. Aquest guant de la marca Qs té sistema inalàmbric de Bluetooth, que ens comunica amb el nostre telèfon mòbil. En aquestes zones tenim un auricular i un micròfon per parlar pel telèfon. L'altra cosa molt important que cal destacar és que aquest guà, quan ens truquen, vibra per escoltar la trucada i amb aquest botó contestem la trucada. Bé, l'altra de les novetats és el guà amb calefacció. La gent que passa molt de fred li va molt bé. Aquí tenim tres nivells d'escalfor. Les bateries aproximadament aguanten sobre unes 8 hores. L'eslàlom nocturn de l'estació austríaca de Schlanding va acabar amb sorpresa. El rus Alexander Koroshilov va aconseguir la seva primera victòria a la Copa del Món. Va ser un podi històric per l'equip masculí rus, que no guanyava des del 28 de març de 1981, ara fa 34 anys. El llavors soviètic Alexander Zhirov va guanyar un gegant a l'AX. Koroshilov, de 30 anys, va estrenar per fi el seu palmarès en el circuit on competeix des de fa 10 temporades. Es va imposar amb claredat a Schladming a la primera mànega i a la segona. Tot i marcar només el setè millor temps, en va tenir prou per avantatjar amb un segon i 44 centèsimes l'italià Stefano Gross, segon, i 1,51 respecte al tercer, l'alemany Felix Neureter, líder de la general de slàlom i tercer a la general. L'austríac Marcel Hirscher es manté còmodament al capdavant de la general de la Copa del Món amb 1.014 punts. En el circuit femení s'ha de remarcar que la nord-americana Lindsay Vonn segueix en ratxa i disposada a batre tots els rècords. A St. Moritz va firmar la seva victòria número 64 i va deixar clar que serà la gran favorita de les proves de velocitat dels pròxims mundials, que es disputaran a Vail, a casa seva, del 2 al 15 de febrer. La Vall d'Aran, la Cerdanya, el Pallars, l'Alta Ribagorça, el Ripollès, Andorra. El cotxe del temps de neu no para de fer quilòmetres visitant totes les estacions del Pirineu. Si el veieu, només us hi heu de fer una fotografia de record i enviar-la a la nostra web. Recordeu que trobar el cotxe del temps de neu té premi. Entre totes les fotos rebudes, cada mes sortejarem uns esquís d'alta gamma.
Tornem a l'snowboard. Núria, la Sara Saku pregunta. Fa 2 anys que practico l'snowboard i per girar dono un cop de peu amb la cama de darrere. Quan veig els bons, no ho fan. Em pots dir què puc fer per no fer-ho? Molt bé, Sara Saku. T'has adonat que la patadeta no és snowboard. De fet, es diu contrarotació és l'anti-snowboard. Ara amb la Eva, que farà d'alumna, et donaré un parell de consellets que t'aniran superbé i referències visuals. ¿Vale? Anem-hi. Mira, Sara, el que ens dona la referència de si contrarotem o no és com posem els ombros. ¿Vale? Hem de pensar que quan anem en frontside, que vol dir anar sobre puntes, els nostres ombros van paral·lels a la taula. I quan anem en backside, els nostres ombros van perpendiculars. Quan contrarotes fas just el contrari. Quan vaig sobre puntes, poso els ombros perpendiculars i quan vaig sobre talons, poso els ombros paral·lels. ¿Vale? Hauria de ser així. Mira. La Eva ho farà també, vale? Ombros paral·lels, ombros perpendiculars, perdona, que vas en backside, exacte. I ara rotem els ombros i passem a ombros tu paral·lels i jo perpendiculars. Eso es. Recorda, ombros perpendiculars, molt bé. Perfecte. Ara, perfecte, molt bé, Eva. Fas molt bé això, eh? Molt bé, ara pararem aquí. Perfecte. Ho has fet perfecte, eh? Espero haver-te ajudat. Escolta una cosa, ahir vaig llegir al Facebook, la Ima Armero pregunta si amb 44 anys pot començar a fer snowboard i si necessita molta forma física. Què et sembla? Home, Ima Armero, clar que pots començar. Comença quan vulguis. A més, estic segura que t'agradarà. I la forma física, evidentment, com més forma física tens, millor. Però tampoc es necessita una gran forma. El que sí que és important és que comencis amb un professor. I recordeu, qualsevol pregunta que se us ocorregi tècnica, al Facebook del Temps de Neu. I us respondrem en els següents programes. Fins aviat. Adéu. Quan aneu a la neu, no us oblideu d'agafar la càmera i compartir les imatges a la nostra web. Cada setmana triem un guanyador que s'emportarà un mòbil resistent a les condicions més extremes. Aigua, fred, cops. Un smartphone a prova dels reptes més difícils. Oh, benvinguts al Zona Neu. Pirats per la neu, ja sempre d'aigua. Aquests col·legues rotllo fora pista. I l'ocell també. I aquest surfero més que volar s'acaba menjant la neu. Nyam, nyam. Doncs està bona, no? Oh, ja tinc espuma d'afaitar, mira. Oi, oi, oi. Posa'm en més. Oi, això és ideal per la pell. Als surferos ens encanta el contacte de la pell amb la neu. Aquí la clau, però, és saber quan vols sentir el contacte de la neu amb el teu cos. És a dir, quan frenar i quan no. Ara, també pot succeir que no puguis frenar. Però olotes no, eh? Senyor de Teletrena, aquest tio està fatal, eh? Si no és que no podes frenar, plou tranqui, perquè ets la guanyadora de la setmana. T'endús un Super Mega Master Mòbil. Felicitats! Fins la propera setmana! Adéu! Ha arribat el moment de parlar de la masterclass, eh? Una masterclass que fa un munt d'anys que fem. Ja hem fet de tot, eh? Hem fet nen, hem fet freeride, heli-esquí, hem fins i tot bussejat sota el gel, hem fet speedride, la veritat que ja no sabem què inventar. Però bueno, aquest any aprofitarem que celebrem el 10è aniversari de Vainor per fer una masterclass molt especial. Serà la masterclass dels sèniors, dels autèntics veterans. Gent major de 65 anys, ojo al dato, majors de 65 anys, és a dir, jubilats. Entreu al tempsdeneu.cat, al web, o si no, en el Facebook, i a partir d'aquí doncs, dieu per què vosaltres hauríeu de fer part d'aquesta Super Masterclass de veterans. Vinga, anem-hi!
La setmana que ve a Temps de Neu parlarem d'un atleta que també competeix durant tot l'any. A l'hivern, esquí de fons. I a l'estiu, curses de muntanya. Anirem a entrenar-nos amb Laura Urguer, que en els Jocs Olímpics de Sochi va aconseguir un top 10 en la prova dels 30 quilòmetres, un resultat impensable fa uns anys. La cursa aquella va anar molt bé, va sortir de totes les variables que té l'esquí de fons, van sortir totes perfectes, tots els astres alineats aquell dia i, bueno, vam poder-ho aconseguir. La pròxima convidada del Temps de Neu participarà al febrer en dos mundials, el d'esquí de muntanya a Verbier, Suïssa, el d'esquí de fons a Falun, Noruega.